El tall és un obrador compartit de Carni que el que vol és fomentar l'emprenedoria en el món ramader i el que es pretén és tenir un equipament d'ús públic perquè els ramaders es puguin tallar la seva pròpia carn i posteriorment comercialitzar-se ells pel seu compte. A més, aquí se'ls hi proporciona un espai on també comparteixen despeses, ja sigui la llum, l'aigua, el manteniment i sobretot també hi ha altres despeses que a vegades no es diuen però que també són importants, que són despeses de temps també, com per exemple les despeses burocràtiques, ja sigui de, per exemple, tenir un registre sanitari, val? Que aquest també es gestiona des de l'ENS, de l'Associació del Parc Rural de Montserrat. El tall va sorgir d'una idea dels ramaders, que aquí al Parc Rural de Montserrat tenim sobretot ramaders en extensiu. En extensiu què vol dir? Pues que pasturen. Va? Llavors la ramaderia extensiva fa també, a part de proporcionar carn i llet dels animals, doncs fa també un servei ambiental, que pasturen al sotabosc i, per tant, està millorant la prevenció d'incendis forestals. A veure, nosaltres en principi sempre hem comercialitzat els vedells a l'escorxador. Què passa? Que no en tens rendiment suficient, perquè clar, quan has comptat les despeses d'alimentació, del bestiar i tot, et trobes que tens un bestiar amb molta qualitat, perquè també pasturen a l'exterior i això, i no ho pots valorar-ho. El tema de l'escorxador i, o sigui, sala de desfer de Montserrat permet als ramaders doncs, poder valorar molt més el producte. No estem en bones condicions per afrontar segons què. Caldrien moltes més ajudes pel jovent que s'incorpora precisament doncs, per aquests temps tan difícils que estem passant. Crisi o el moment que estem ara és bastant crític per molts ramaders, sobretot amb empreses petites, ja que el preu de la llum, el gas, el pinso, el menjar pels animals ha pujat una bestiesa, una barbaritat, i tampoc no ens donen cap facilitat per donar-nos un cop de mà per poder seguir amb les nostres empreses. Tot i així que tothom comença a anar, si de cara a quilòmetre zero, producte de proximitat, però clar, si no tenim alguna ajuda o alguna subvenció o retallar una miqueta les despeses, que a la llarga això no es podrà sostenir.